Els darrers anys de crisi econòmica han fet malbé bona part del teixit industrial de les comarques interiors d'Alacant. Esta zona ha sigut tradicionalment un niu d'indústria a tot el País Valencià, especialment en els sectors textil, paperer i jogueter. Tot i que el pes de la indústria en el producte interior brut de la zona és vora el doble de la mitjana regional, les patronals reclamen que aquest percentatge s'apropi al 20% per a mantenir l'índex de treball a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Tant és així que existeix una plataforma que té com a objectiu aconseguir que les administracions s'esforcen per a reindustrialitzar les comarques, una realitat que va posar-se en marxa des de Brussel·les amb un pla específic que començarà per retornar la seva importància al sector tèxtil. Serà una experiència pilot per a la que la Unió Europea ha reclutat a 20 experts del sector que avaluaran les necessitats per a reflotar un dels sectors més importants de la muntanya alacantina. Un canvi de tendència en el fet de que la comissió és conscient de que un territori o una àrea o un continent, com és el cas, sense indústria està abocada al fracàs en el mig o en el llarg plaç. Entonces, el que sí que es comença a sonar cada vegada amb més força en Brussel·les, en els àmbits relacionats amb la innovació, és que es té que fomentar la reindustrialització, especialment en aquells sectors o en aquells tipus d'indústria que més han patit la globalització, com és el cas de la indústria textil. La comissió està integrada fonamentalment per una sèrie d'experts dels àmbits de les associacions europees o d'instituts tecnològics o d'universitats que treballen en la indústria textil, i n'hi ha tres direccions generals de la Comissió Europea que formen aquest grup conjunt. La idea és, mediant una metodologia de desenvolupament de procediments d'innovació, buscar aquelles accions concretes que puguen apoyar el desenvolupament de la indústria textil de cara al marc de treball del 2025, del 2025. Carrasco és un dels 20 experts que establiran les línies a seguir dins de l'estratègia europea de reindustrialització, centrada especialment en els sectors productius que més han patit la crisi. L'objectiu és que el pla de reindustrialització estigui complet al 2025, data en la que altres sectors estratègics també hagin aplicat les mesures suggerides pels experts a nivell comunitari. Les polítiques en la comissió funcionen així, és a dir, a partir d'un sector o d'unes polítiques, després van aparellar una sèrie de projeccions econòmiques d'apoyo a la indústria. Aquest valor ja està en la comissió i s'ha lograt. Expectatives és molt pronta, perquè són les pròpies direccions generals qui han de fer valdre el seu pressupost cara a l'aprovació en el ple de la Comissió Europea. Però estem en el camí, en Brussel·les els camins són més llargs. Nosaltres estem centrats en el sector textil, però la metodologia, en cas que vulguin aplicar-li a altres sectors, serà la mateixa. Les mesures jo crec que poden ser algunes similars, perquè al final els sectors tradicionals parteixen del mateix punt, són sectors manufactureros que venen d'una indústria molt manufacturera. Jo crec que les mesures poden ser similars. El procediment va ser el mateix en els grups de treball, etc. Les mesures concretes jo crec que estaran més adaptades als problemes que tinguin el tipus d'indústria sobre el que vagin a estudiar o fer aquests grups de treball. El fet de que la Unió Europea compte amb representants del tèxtil valencià és interpretat per la patronal Atebal com un gran suport a la seva tasca.